Hola de nou. Parlarem a continuació de l'extracció de factor comú. És un aspecte que vos costa prou d'entendre, però que si ateneu veureu que no és complicat. Anem amb la mecànica, val? Quan fem una extracció de factor comú? Quan jo tinc dos sumands, d'acord? En el qual un dels factors, i per què parlo de factors? Perquè així tinc un producte i així un producte. I cada producte té dos factors, així un factor és el 3 i un altre és l'A, i així un 3 i un B. Així n'hi ha un factor, n'hi ha un factor que és el 3 que es troba repetit en els dos sumands. Per tant, puc extraure factor comú. I això què vol dir? Que puc escriure el 3 com un producte que va per un parèntesis, val? Escric el factor comú, que és 3, i ara sí escriuré el que queda fora del factor comú en cadascun dels sumands. Fora del factor comú, en este sumand estarà A, i així, com que n'hi ha un més, escric també un més ara, i així escric fora del factor comú, en este sumand es troba una B. Vale, un poc estrany, no? Mireu, 3 per A més B. 3 per A més B, jo puc fer aquest càlcul? Sí. Veritat? Faig el producte d'un monomi per un polinomi. 3A, val? Este per este, més este per este. 3A més 3B, val? 3 per A més 3 per B. En realitat he aplicat la propietat distributiva del producte respecte de la suma, val? I he arribat a aquesta expressió que és exactament la de partida. Escolta, entonces és simplement el procés invers a llevar un parèntesi fent un producte d'un monomi per un polinomi. Sí, és exactament això, simplement vaig en sentit contrari. En lloc d'anar des d'esta expressió fins a esta, el que vaig és en sentit contrari. Vaig des del resultat d'aquest producte cap a aquest costat. Val? I quin és el procediment? Primer de tot, escric els sumands descomposant en factors. Val? Després, identifique els factors comuns. I després, escric el factor comú per un parèntesis amb els sumands. Quins sumands fique? Fique només la part que està fora, val, del factor comú, com acaba de dir. Anem amb un altre exemple. Primer, he dit descomposar en factors. Cadascun dels sumands. 5 per x per x per y. Més el 20, en realitat és 4 per 5, i el 4 és 2 per 2, per tant, 2 per 2 és 4 per 5. Vale? I x per y al quadrat. X per y i per y. Molt bé. Anem a identificar ara els factors comuns. El 5 és factor comú? Sí, perquè així n'hi ha un 5 i així n'hi ha un 5. En els dos sumands trobem un 5 com factor. Per tant, 5 és un factor comú. I la x és factor comú? Sí, perquè així n'hi ha una x i així n'hi ha una altra. Per tant, la x també és factor comú. I de lo que me queda tinc alguna cosa més que siga factor comú? Sí, així tinc una y i així també tinc una y. Molt bé. Per tant, escriuré el factor comú, que hem quedat, que és 5 per x per y. Este és el factor comú als dos sumands. Per, i obri parèntesis. Així que me queda fora del factor comú, una x. Escric una x. Més, per tant, més 2 per 2 és 4. Fora del factor comú me queda el 2 per 2 i la y. Ja està. Hem acabat. Comprovem. 5xy per x, 5x al quadrat per y, molt bé. 5xy per 4y, faig el producte dels coeficients, 5 per 4 és 20, i xy per y me dona xy al quadrat. Està bé. Quan li agarreu la mecànica, veureu que és senzill. Sempre fem les mateixes coses. Anem a veure què passa quan un dels sumands coincideix amb el factor comú. Veurem.
aplique el mateix procediment. Descomposen factors cadascun dels sumands. El 4 serà 2 per 2 per x per x i per x. Val? Fins ahí no hi ha cap problema. Factors comuns. Doncs la x i la x i la x i la x. O sigui, trobem que la x al quadrat és un factor comú. Per tant, escric x al quadrat per obrir parèntesis. Sempre fem igual. I així tinc un signe menys que he de respectar, perquè si no després no me donarà este signe menys quan faci el producte d'x al quadrat, val? Per esta expressió. I fora d'este factor comú me queda 2 per 2 i per x. Per tant, això és 4x. Molt bé. I ara sí que escric. Doncs quan el factor comú coincideix, val? Tota aquesta expressió x per x coincideix amb el factor comú, sempre fem el mateix, escrivim un 1. Per què? Perquè x al quadrat per 1 me dona x al quadrat. Val? I ara, x al quadrat per menys 4x m'ha de donar menys 4x al cub. És correcte. Val? Val. Jo crec que en això és suficient. Vaig a fer ja un exemple més complicat en què tinc no només 2 sumands, sinó que tinc 3 sumands i que, en fi, és un poc més... És per a practicar, val? Pauseu el vídeo, si voleu, intenteu fer-lo i a continuació jo vos donaré la solució. Vinga. Molt bé. Anem a fer la solució. Primer, descomposar en factors. El 5 és un nombre primer, no es pot descomposar. Val? Z al quadrat escric z per z, més x per z, menys el 6 és un 3 per 2, per x al quadrat és x per x, i la y i la z. Val? Estic mirant cadascun. Esta expressió és esta és esta i esta és esta. Bueno. Identificació del factor comú. El 5 és comú? No. El x, sí. X, a veure. Què vos pareix si en lloc d'anar esmentant cadascun d'estos agarre este que és més xicotet i acaba més ràpid? La z és un factor comú a la resta de sumands? Sí. Així tinc una z i així tinc una z. Per tant, este és factor comú i este és factor comú. Si aneu a poc, no és difícil. Per tant, escrivim el factor comú x, z per, obre parèntesis, i ara, què me queda fora del factor comú? 5 per z. Un més. Escric un més. xz coincideix amb el factor comú. Escrivim 1. Ara, un menys. Un menys. Què me queda fora del factor comú? 3 per 2, que és 6, xy. Ja hem acabat. Comprovem, sempre. Comproveu. xz per 5z. Doncs 5 per 1 és 5, xz per z, xz quadrat. Perfecte. xz per 1, xz. Molt bé. xz per menys 6xy. Anem a poc. 1 per menys 6, menys 6. X per x, x al quadrat. La y es la fica així i la z també. Perfecte. Hem acabat. Si alguna cosa ha quedat clar, pauseu, torneu a ficar el vídeo o me fiqueu, si algun dubte, alguna aclaració, me fiqueu un comentari. Fins al proper dia.